Goku? Goku! Goku! Que passa alguna cosa? Goku! Molt bé, ara ja. Goku! Xixi! Goku! Has estat molt preocupada, oi que sí? Però no pateixis més. Ara ja estic bé, entesos? Ho dius de debò, Goku? Sí! Mira, què et sembla, això? Ah! Goku! Deixa'm, deixa'm! Oh, no! Crec que n'he fet un gra massa, ara. Uau, Goku! Ho sento, em perdones? Goku, Fulla tortuga! segur que ja estàs bé del tot? I tant, mestre, ja no estic